La Junta del Govern local ha aprovat resoldre el contracte per a la construcció del jardí de l'Avinguda Joan 23 de Benicalap per l'incompliment contractual de l'empresa adjudicària que no va destinar els mitjans tècnics i humans necessaris per realitzar les obres en el termini previst. Que pensem que, a més, s'han de atallar aquestes pràctiques en el que una empresa s'adjudica un contracte i des del començament no és perquè hagis trobat una troballa arqueològica de fa 2.000 anys ni que te trobes un imprevist que objectivament te suposa un contratemps que saps per causes no imputables a la contratista, sinó que de repen, pues, des del començament, a més, ja l'actitud és de no complir res del que s'havia compromès. No? El Consell Jurídic Consultiu ha donat la raó a l'Ajuntament en este afer i l'equip de govern ha acordat rescindir el contracte per poder tornar a licitar les obres i adjudicar-les a una altra empresa. Compromís d'este govern municipal, evidentment, amb els veïns i veïnes de Benicalap i especialment amb les persones que proposaran el projecte en els pressupostos participatius, és, evidentment, executar este projecte i s'executarà el més pronte possible en quan resolguem la modificació del projecte i tornarem a licitar. El regidor ha explicat que el consistori va elevar al Consell Jurídic Consultiu la resolució del contracte per a la construcció del jardí de Joan 23 perquè l'empresa no acceptava els motius de l'Ajuntament per rescindir-lo. L'Ajuntament, a més, ha acordat confiscar la garantia definitiva de 13.000 euros constituïda, procedir a la liquidació del contracte i valorar la possible concurrència de la prohibició de contractar amb administracions públiques per part de l'empresa incomplidora, així com la possible indemnització pels danys i perjuís causats.